Us diré un secret. Si creieu en els somnis, es faran realitat. Nico, carinyo, com estàs? Com estàs? Com va tot? Va, digues. Us recordes totes aquelles coses que vam arribar a fer perquè no sabíem que eren impossibles? El teu fill té un problema. Però quin problema va tenir mai fill? Cal dir-me! És dolenta. Va matar el meu cercle. No! Ha arribat l'hora de que creixis. Ja! Vostè no és ningú per dir-me quan he de venir a veure el meu fill. No l'has tirat mai, no l'has tirat mai. Cau, hòstia! No ho sé, no sabia res, jo. Per fi, el gran gran. Tu no ho haguessis fet si li haguessis trencat la cara. Com t'agradaria ser? Sempre tinc raó. Sempre.